Després de 5 anys, els comerciants del Mercat de Sants han tornat al seu edifici, que s'ha omplert de gom a gom en el primer dia d'obertura de portes. Però ara és un mercat que poc té a veure amb el d'abans de les obres. Ara disposa d'un aparcament per a clients amb 90 places, 36 parades de productes alimentaris, una àrea d'autoservei i 14 parades més de roba, complements i altres productes. Bueno, no es pot comparar abans amb ara. Ara està preciós. Bueno, l'estructura és la mateixa, no? El que passa que, esclar, està restaurat d'una manera fantàstica, sí. Clar, és preciós, és molt gran i està molt bé. Estic buscant les meves parades i localitzat un parell i em falten un parell més. Una reforma de l'edifici modernista que ha anat acompanyada de la reurbanització dels carrers dels voltants. Tot plegat per reincentivar el comerç de la zona. Els mercats canvien com funcionen els barris, no? I els carrers del voltant també s'han urbanitzat tots i jo crec que això crearà molta afluència de públic i per tant es revitalitzarà el comerç d'aquí. Una nova etapa que els comerciants encaren amb optimisme. Han decidit obrir de dimarts a divendres durant tot el dia per adaptar-se als nous hàbits de compra dels clients. La gent estava acostumada a vindre al mercat aviat. Llavors, clar, canviar aquests hàbits no sabíem com fer-ho. Llavors hem mirat així i ja alguns volen obrir a la tarda, però bueno, sembla que sortirem endavant. Són en total 3.000 metres quadrats que, a més, s'han renovat seguint criteris d'eficiència energètica, com ara un sistema de climatització amb aigües freàtiques o enllumenat amb sensors de presència.